And Israel is committing genocide against the Palestinian people. And we're here to send a clear message. Genociders are not welcome in Barcelona. Genociders are not welcome in our city. Aquests espais és on podem debatre de quin tipus de tecnologia faríem nosaltres si fóssim nosaltres les que construíssim aquestes tecnologies, no? La indústria tecnològica té una enorme capacitat per generar relat, per generar discurs i per generar significat. De manera que em sembla importantíssim que hi hagi espais on es promogui una mirada crítica cap a aquest procés de digitalització. It's very important to bring critical voices together. There are 17 million workers, most of them in Asia, that you hardly hear anything about, but they often work under very poor working conditions. La financiación es de donde parte todo. En nuestro caso, siendo una certificación de sostenibilidad para productos IT, lo hemos visto muy bien. Sin la demanda por parte, por ejemplo, en estos años ha sido por parte sobre todo de la administración pública, con la compra pública verde que ha sido permitida por la normativa europea. Sin esto no se habría certificado ningún producto. És important tenir espais on poder parlar i visibilitzar els impactes que té l'ús de les tecnologies i aquesta innovació constant que es promou. En el cas concret, per exemple, de minerals com són les terres rares, que només se'n parla per temes geopolítics, però no es visibilitzen quins són els impactes que es produeixen en l'extracció i separació i processament. There are many things that are going on that maybe people are not aware of, and they might be very common to us. Certain companies are involved in, kind of crimes in the way that they conduct business, and I think it's important to share the information so that people and consumers can make more informed choices. La tecnologia va avançant molt ràpidament, les empreses les estan desenvolupant de forma molt accelerada sense cap tipus de regulació. Els estats les utilitzen per estretar encara més l'espai cívic global, per perseguir dissidències, periodisme, oposició política, persones LGTB, i no hi ha suficient regulació com per erigir salvaguardes